L'Ajuntament intensificarà a través de la policia municipal la imposició de multes a qui incompleixi les normes de confinament. De fet, s'ha creat un dispositiu amb diversos automòbils dotats de megafonia perquè circulin pels carrers informant de la situació. Les sancions fixades per la Llei de Seguretat Ciutadana poden anar dels 600 als 30.000 euros. Es tracta d'una de les noves mesures anunciades pel govern municipal per fer front al coronavirus. Aquest dimecres, quan s'han confirmat 23 nous casos de coronavirus a Terrassa, el nombre de persones ingressades ja suma 64. 10 han estat greu a l'hospital, a les que cal sumar les 4 que són a urgències i les 32 en atenció domiciliària. En total, el nombre d'afectats ja suma 100. A totes les escoles municipals, les famílies no hauran de pagar durant el període de suspensió de les classes. A més, s'ha decidit ajustar els horaris del telèfon gratuït 010 en funció de la demanda registrada i passen a ser de dilluns a divendres de 9 del matí a 9 del vespre i festius de 10 a 8 del vespre. El Servei d'Ocupació Municipal obre una línia de suport als centres sanitaris de la ciutat que busquen professionals del sector per donar cobertura a les necessitats de personal actuals. Tothom interessat ha de posar-se en contacte amb Foment de Terrassa. D'altra banda, el consistori ha demanat al govern espanyol que apliqui restriccions a l'activitat de les empreses i llocs de treball no bàsics, ordenant el confinament de tots els treballadors i treballadores no imprescindibles. Finalment, l'Ajuntament agraeix les iniciatives ciutadanes per fabricar mascaretes i les nombroses propostes solidàries i de voluntariat que han sorgit. Demana, però, que es garanteixi la seva efectivitat i que es distribueixin prioritzant els col·lectius més vulnerables i els que treballen en l'atenció al públic.